L'embarrac es va preparant per a la seva estrena aquest divendres 29 d'abril. Aquest any presenta novetats estructurals importants, com són aquestes quatre carpes davant de les barraques que permetran garantir l'activitat en cas de pluja. Les dues del darrere són més altes i espaioses, i les del davant un xic més baixes. En total són uns 1.800 metres quadrats coberts. D'altra banda, l'escenari és un xic més gran que altres anys. Fa 16 metres d'amplitud i 10 de fondària. La festa comença aquest primer cap de setmana amb els grups Ressaca, New York Esquejars Ensemble i Esne Belza el divendres, i Cru, Berri Xerrac i Vaques Sagrades el dissabte. En total són una quinzena d'entitats les que munten la seva barraca a la plaça Europa.